Ciutadanes, ciutadans, ens trobem davant d'unes dates de celebració molt estimades, les festes de Nadal, de Cap d'Any i de Reis. Aquest any, però, no seran iguals, no poden ser iguals per la Covid-19. La pandèmia que estem vivint des del mes de març ha modificat la nostra normalitat i ha alterat molts dels nostres hàbits. Aquestes festes no seran una excepció. De moment, la millor vacuna contra la Covid som nosaltres mateixos. El nostre comportament individual i col·lectiu continua sent essencial per lluitar contra la pandèmia i salvar vides. Més enllà de les normes de seguretat que ens han indicat les autoritats sanitàries, apliquem el sentit comú. L'experiència ens diu que més relació social, més risc de contagiar-nos o contagiar el virus. El millor és quedar-se a casa. Davant de dates molt esperades i assenyalades, siguem responsables. Restringim al màxim el contacte social, utilitzem la tecnologia per comunicar-nos entre les famílies i amistats i recordem mascareta, rentada de mans, distància i ventilació d'espais. Fem-ho per nosaltres i les persones més estimades. Fem-ho per les persones que ens han cuidat, ens cuiden i ens cuidaran. Fem-ho per salvar vides. Si en un futur volem continuar compartint festes i celebracions amb totes les persones estimades, enguany ho hem de fer de manera diferent. No oblidem que per cuidar-los els hem de tenir. Ens ha tocat viure moments difícils i hem de fer-hi front. En aquestes dates de celebració vull fer-vos arribar també un missatge d'esperança, perquè estic convençuda que amb el nostre compromís i solidaritat serem capaços de superar aquesta situació. Enfrontem les festes i les properes setmanes amb alegria, amb responsabilitat i amb molt de coratge, perquè al final tot sortirà bé. Des de l'Ajuntament us volem desitjar unes molt bones festes, una millor entrada d'any i una fantàstica nit de Reis. A Santa Perpètua, cuidem-nos. A Santa Perpètua, salvem vides.